projecte pot, pot ser molt interessant a nivell de propaganda internacional de Catalunya, de la cuina, de la gastronomia de Catalunya, però tot això nosaltres creiem que no justifica fer-ho allà a Cala Montjoi. El projecte seria igual d'interessant, hauria de tenir el mateix reclam turístic que si es fes a Roses amb, una, amb un sol urbanitzable. Per tant, tot això no justifica la llei, i la llei, recordem, es fa només perquè actualment no es podria fer a Cala Montjoi. Aquesta petició era una iniciativa d'una noia de Barcelona que el passat febrer, quan nosaltres vam publicar la carta oberta als parlamentaris, que demanava que no votessin a favor d'una llei a mida pel projecte de la Bulli Foundation, aquesta noia va obrir aquesta petició i va començar a recollir signatures. Ara, aquests últims dies, amb la publicació, amb la, que ha sortit a exposició pública el projecte, el de, l'avant projecte de llei i l'estudi d'impacte ambiental, aquesta campanya ha tingut un altre impuls, també per la gent de Change.org, que li han volgut donar més força. Òbviament, és una plataforma digital, no tenen un valor jurídic o la Parlament, evidentment, no té cap obligació de reaccionar davant d'aquestes signatures. Però nosaltres estem convençuts que, ja que es tracta aquí d'aprovar una llei que declararà el projecte d'interès públic, per legalitzar-ho, perquè recordem que amb les lleis existents no es podria fer aquest projecte, aquestes signatures tenen una força simbòlica molt important, perquè és molt difícil, o nosaltres creiem que és molt difícil justificar un interès públic d'un projecte quan hi ha tanta gent que s'hi oposa. Part del que es vol desenvolupar allà és un museu. Això també és un altre aspecte de, que ens fa molta por, perquè un museu vol dir que hi anirà molta gent. Suposo que és l'objectiu també, que si es fa un museu es voldrà que hi vagi molta gent. I els que coneixem Montjoi sabem que l'accés no és fàcil. És una carretera molt estreta de 7 quilòmetres, amb prou feines hi passen dos cotxes. Vull dir que és un aspecte que ens preocupa molt. També que Cala Montjoi és un dels llocs del Cap de Creus que té una especial protecció, està més protegit encara que altres llocs pels seus valors naturals, i portar tanta gent allà és un problema també. Ja pateix una freqüentació molt alta a l'estiu de la gent que s'hi va a banyar, del càmping que hi ha en la cala també, però l'argument de la Generalitat i dels promotors del projecte de que la zona ja és degradada i amb això que volen fer pretenen llavors arreglar el problema, nosaltres tampoc ho comprem, diguéssim. Un nyap no l'arregles amb construint al costat. I la gent, tothom afirma, perquè ja dic, el valor simbòlic d'aquesta recollida de signatures és molt interessant, és molt important. Nosaltres, quan tinguem les al·legacions, segurament les posarem a disposició de tothom també, perquè tothom les pugui presentar amb nom seu o a la entitat que vulgui. Recordem també que hi ha un manifest a la pàgina web de l'entitat ecologista de Pana, on hi han signat més de 30 entitats, les més importants de Catalunya, però també internacionals. Greenpeace, per exemple, ha signat aquest manifest també. Recordem també que no ens oposem al projecte, sinó a la ubicació i al tracte de preferent que se li dona amb la llei aquesta.